Venim enguany amb moltes ganes. Tenim un projecte més gran que mai. Avui és dissabte de matí i des de bon matí, des de les 10 del matí fins a les 10 de la nit, The Hell Contest va estar ongoing, a la marxa. Avui a migdia anem a tindre el campionat de menjadors d'aletes picants i demà el campionat d'Espanya de menjadors de vitets. Impressionant. A poc anem millorant, ampliant i superant-nos. Vos esperem i vos volem. La primera vez que vos entrevisté y no saben qué decir, la verdad. Estoy un poco nerviosa, pero claro, hasta sale el pelo el chain. Y el Oki y nosotros no apareguem. Estamos detrás de las cámaras. Sí, las jefas en la sombra. Així tenim organització. Res, molt contentes de poder organitzar este any a Travolta de Hell Contest. I res, avui este any, este cada setmana, fent dissabte tot el dia, tenim el concurs d'aletes picants, és una novetat per nosaltres, a veure què tal. Han vingut nous expositors, hi ha un esloveno. Vale, la norma es ronda rápida, el primer que se les menche y abriga la boca como un lleó, que se la mà també i que tira un pet. Tota l'hora, no? 3, 2, 1... And although you want me, the gods have all scorned me now.
bueno, empatria tots. Com ho duem aquí, Uau, mira, ara torno a la vista rereixinal i recordo el 2018. Dos taules en un bar i a... Així de començar, dos taules i un bar. Mira, el que tenim, no para entrar gent, edició 2024. Sabíem, ja vos ho digueren l'any passat, que este any seria més gran. I efectivament hem implementat el dia del dissabte complet. I va ser un èxit, això no? Per primera vegada hem fet el campionat de menjadors aletes. Que, ui, collins, perdó. Preico. I, bueno, avui diumenge ja anem a començar el campionat d'Espanya. Convidats especials, ha vingut Eda, campionat d'Alemanya, el campió polaco. Bueno, es va ja més internacional impossible. Inclús tenim per primera vegada un expositor que ve d'Eslovènia. Bueno, això ja s'emociona de mans completament. A mi m'emociona molt el veure com anem creixent a poc, toquem el nostre tempo, perquè és la 6ª edició. I no sé, és que no veig tope. No, és que el tope és el final del parc, amic. Al final que res. Hasta la pròxima. Un abraç a tots els que heu pogut fer possible això. Adéu. Estem en el Hell Contest i estem així en... Plácido Vitete. Bueno, Plàcid, com se presenta el Mati? No sé si fora i ho comentem. Sí. Vale. Bueno, Plàcid, com se presenta el Hell Contest enguany? Pues no tinc ni idea, perquè com han fet el concurs de menjar chicken wings. Mira, novetat enguany, concurs de menjar aletes picants. En què es diferencia menjar vitets? Se diferencia en que supongo que serà una experiència un poc més agradable que la dels vitets. També que hem intentat que sigui algo diferent i crec que va ser més un concurs tipus de cine, més d'entrega de los Oscars. Veurem algun actor famós? Pues pot ser que veiem algun actor famós, que escoltem alguna banda sonora famosa i no t'estic dient res. Bueno, corten! Escolteu, el que anem a fer avui així és el campionat d'Espanya de menjadors de vitets. Sabeu que hi ha vitets que piquen més o que piquen menys. Hi ha una escala que ho regula, és l'escala Scoville, i els concursants van a començar per un vitet prou suau, com el que us podeu menjar a l'almorzar, i va anar pujant. El vitet de l'ensalat té 1.000 unitats Scoville de picant. L'últim que es poden menjar així els concursants és el Carolina Reaper, té el rècord Guinness del més picant del món. Té 2.200.000 unitats. So let's go! The best one will win! Everything they say
Bueno, bueno, bueno. Yo soy la voz en off, yo soy lo que nadie ve y el que treballa més que ninguno, perquè al final algú tindrà que fer els vídeos. Ah, vosotros aprendéis Valencia. Pero alguien tendrá que hacer los vídeos, alguien tendrá que hacer el trabajo sucio. Ay, disculpad, que se me vea bien. Pues eso, alguien tendrá que hacer los vídeos, alguien tendrá que hacer el trabajo sucio y alguien es el que se tiene que tirar horas y horas contándose el bueno, el día a día de Hell Contest y el detrás de las cámaras. Lo que nadie ve y lo divertido que es grabarlo y enseñaros a vosotros lo que es el evento. Disfrutad de Hell Contest.